Molt bé, un aplaudiment per als participants.
Bé, bon dia a tothom. Primerament, agraïments. Agraïments, diguéssim, a la colla gegantera i per extensió, evidentment, doncs, al seu cap. Ho dic perquè és una tradició doncs, que s'ha recuperat, una tradició doncs, que data abans de la Guerra Civil, una tradició que s'ha divulgat de moltes maneres, com per exemple en la col·lecció de contes doncs, de l'any passat, amb el que realment doncs, es va treballar, però sobretot una tradició que aquesta és la tercera edició, si mal no recordo, i que evidentment cada dia té més papada i si més no, diguéssim, la gent participa molt més. Un agraïment també a la colla teatral Hamlet, aquest teixit associatiu que teniu aquí a Sant Vicenç de Montalt, però sobretot, i reitero, evidentment, doncs, gràcies als laietans que estan aquí entre nosaltres i l'associació de gent gran, associació dels avis d'aquí de Sant Vicenç de Montalt, també un bon agraïment. I per últim, doncs, comentar-vos i dir-vos que és un goig i un plaer i un privilegi ser alcalde de Sant Vicenç de Montalt, perquè veig que el teixit associatiu d'aquí Sant Vicenç, el teixit que divulga les nostres cultures i les nostres tradicions, cada cop va més. Ara sou convidats amb una tassa de caldo que teniu aquí al costat i que continuarem ballant, evidentment, perquè aquest caldo ens sigui més profitós. Gràcies, cap de colla, gràcies, geganters, gràcies a tothom per la vostra participació. Visca Sant Vicenç! Canviem amb esquerra. L'home canvia de mà i repetim el risto. Molinet, mà dreta. Canviem amb esquerra, Molinet. Molinet, estem al Molinet. Molt bé. Molt bé, som-hi. Encarem, dreta.
mateixa.